El comissari de darrere del tot diu que venga, que jueguen, que corren, s'engeguen els semàfors, preparats per apagar-se i que comenci el Gran Premi d'Espanya al circuit de Barcelona-Catalunya. Surt Checo Pérez, molt bé, al tanto que surt Checo Pérez, molt bé, al tanto la primera curva, aviam com arriben Verstappen i Leclerc. Carlos Sainz perdent posicions, Carlos Sainz que ara mateix està cinquè, molt mala sortida de Carlos Sainz, que ara mateix batalla amb Hamilton i compta Hamilton, tocant-se amb el Haas de Kevin Magnussen. També ens mostren Vettel barallant-se amb Fernando Alonso. El plan de l'asturiano. Hòstia, va 14, nen. És que clar, Vettel amb Alonso. Clar, és que això fa uns anys era victòria per mundials. O sigui, aquests dos van lluitar per mundials. Aquí la tenim. De moment aguanta bé. Però aquí ja li ha passat ja li ha passat un avió. Ha perdut dues posicions a la sortida. Aquest realment és el problema. I aquí veurem el contacte segurament que us he comentat abans. Aquí igual el podem veure. Mira, mira, mira. Però Pérez ha tocat amb Russell. Sí, m'he equivocat jo al dir-ho. Aquest és Russell. Ui, bandera groga. Ui, bandera groga, sectors 1 i 2. No em puc creure que sigui Carlos. No m'ho puc creure. Carlos Sainz fent una mica de Dakar. Carlos Sainz s'ha sortit, com a mínim no s'ha quedat a la grava. No només es veuen els cotxes molt guapos, sinó que es veu la gentada de por que hi ha al circuit. Donarem like. Mira el like que li dono, Aviam, aviam. Maco. Maco, a mi aquestes coses m'agraden, veus? És que el circuit ha fet sold out, Som amenaçant a Pierre Gasly, Alonso darrere de Gasly, Alonso amb DRS obert, una altra bandera groga, Alonso passant a Gasly, és un altre pilot que se surt, és un Red Bull que se surt, em sembla que és Verstappen s'ha sortit en el mateix punt que Carlos Sainz, em sembla, i això ja comença a fer-me dubtar, Ara Verstappen, no, encara no avança Pérez, ordres d'equip, no? Està claríssim. Home, però tu tens algun dubte? O no? Jo no tinc cap dubte. Al final, també és veritat que l'error de Verstappen a Pérez no li pots dir deixar-lo passar, perquè ha tingut un error de pilotatge. La seva estratègia és molt compromesa perquè ell és burro, no perquè Pérez estigui aquí entorpint. Ja et sabem per què hi ha hagut aquest problema amb Carlos Sainz i amb Verstappen. És una cosa que no és tan habitual que passi. Si no ho veieu, us ho explico jo. Red Bull li diu a Max Verstappen que hi ha una ratxa de viento a l'entrada de la curva 4. I això és el que ha passat. De fet, ara mateix tenim un vent de 14 km per hora, component sud-oest. El Russell pregunta a l'equip per què li estan saltant les alarmes de que té el cotxe fred si no té cap cotxe davant. I li diuen des de l'equip que les alarmes són reals. Per tant, compte, no és un simulacro. Machado, no és un simulacro. Esto es real. Abandonen el edificio. Carlos Sainz amb Lando Norris. Amb el DRS activat, Carlos Sainz ja és 9è. Vale, i us poso una imatge important que no hem comentat perquè ha anat per la ràdio. Red Bull li diu a Max Verstappen el DRS no se abrió en la última vuelta. Vuelve a intentarlo. Verstappen que ja havia tingut problemes amb DRS al llarg del cap de setmana. Exacte, i problemes hidràulics o electrònics pel que semblen que no permeten obrir el DRS. Exacte, això mateix volia dir, de DRS. Polsado elecciones número moltes. Què és un DRS? El DRS, vale, els cotxes aquests de Fórmula 1, que són ultra mega lletjos, si te'ls mires així com un cotxe de carrer, tenen al darrere un aleró. Un aleró, vale? Així com si fos un del GTA, vale? Aquest aleró s'obre i es tanca segons vol el pilot o segons diu l'àrbitre, que és la FIA. Per tant, és aquest DRS, Drag Reduction System. Que qui no sap avançar, doncs escolta, li va molt bé. Sí, oi? A mi, per exemple, si jo me'l posés ara que estic amb les pràctiques de cotxe, el DRS per avançar allà a la PDD7, allà. El DRS que seria el quart cubat a una discoteca. També fa el mateix efecte. Criden a Pérez al box i ara mateix un marge de 17 segons entre Leclerc i Pérez. Per tant, molt important la parada de Pérez. Oh, i tant. Verstappen segueix amb problemes. L'he vist anar-se'n de cul a una curva, el DRS segueix tenint problemes. Sí, no li tira. Pregunta Arnau com li treu tant el Leclerc a Russell. És que Leclerc ara mateix va com un puto tiro. O sigui, 29 segons. I Verstappen a prop de Russell. Arriba a la primera curva, encara Verstappen per darrere. És essencial per Verstappen avançar a Russell el més aviat possible per seguir la seva cursa. Verstappen que s'està barallant més amb el seu propi cotxe que amb el pilot de Mercedes. Avui me n'he trobat a les 8 del matí aficionats a Max Verstappen amb la samarreta taronja anant al circuit. Que anaven més perduts que un elefant en catxarreria. Hòstia, anaven en plan, excuse me, circuit of Montmeló. The car, the Formula 1. Montmeló. With the Montmeló. Està de ser. Alonso Peleu? Ni tan mal el plan, Hòstia, plan, nanos! Ni tan mal el plan, família. Escolta, prou bé. Al tanto Verstappen ara sí que sí, molt a prop de George Russell. Li agafa el rebú, s'hi tira per l'interior de la primera curva. Atenció, Russell que no es dona per vençut. Russell que passa per davant de Verstappen. Verstappen al costat, com diria en anglès, side to side. Russell amb Verstappen, arriben en paral·lel. Verstappen per fora de la pista. Arriben a la número 4. Verstappen que encara no es dona per vençut, però Russell està per davant.
passen, rodegen la número 4, se van directes a la número 5 i Verstappen que diu que fins aquí. Ràdios que us punxo a través del Twitter. Els companys de Soy Motor recullen que Red Bull li diu a Verstappen: Max, parece que la última vez lo has cerrado tú, el DRS. Dale al botón una vez. Lo he pulsado 50 veces. Clar, és aquell moment on li vols dir al teu pilot la culpa és teva, però no saps com dir-li, perquè ara mateix el pilot té tal adrenalina que com a mínim el que pot passar és que t'engegui la merda. El pilot mínim t'ha d'engegar la merda. Per cert, si veieu just en aquesta altura, veureu que un dels trending topics ara mateix és Spanish GP. Spanish. I no per què? Spanish. I per què perquè Spanish? la gent és dislèxica. Leclerc volant. La distància entre Leclerc i Russell ja és de 11 segons. Però també, i aquí m'agafo una mica, no sé si eres tu, Arnau, que abans comentava com pot ser que Leclerc rodi tan ràpid. Ojo, no és que Leclerc rodi ràpid, és que Russell i Verstappen, el fet d'estar batallant, estan perdent molt de temps entre ells. Vale. Per tant, Leclerc jo crec que està rodant amb el seu ritme normal i Russell i Verstappen estan perdent molt de temps en favor de Leclerc. Checo demana a Red Bull que Max s'aparti per poder passar. Diu que té més ritme que ell. Ho diu a través de la ràdio. Se vienen cositas. És la primera vegada que passa això i és la primera vegada que Verstappen exergirà de segon pilot. Leclerc roda lent! No ho puc creure! Leclerc roda lent! Leclerc es frena! Tenia una distància, un avantatge de 11 segons. Sí. Leclerc s'està frenant al tercer sector de Montmeló i ojo que els mecànics recullen les seves cadiretes perquè tot pinta que Leclerc abandona. No m'ho puc creure, tios, no m'ho puc creure. És gravíssim això, Russell és líder d'aquest Gran Premi. La batalla és per la victòria. Verstappen que vol aquesta victòria. I qui s'està fregant les mans és Checo Pérez perquè, mare meva. Què ha passat en aquesta volta 28? S'ha fumat un porro, la gent o què passa? Uah, és que Pérez ara mateix està molt a prop de Russell, Pérez està molt a prop de Russell, Pérez amb DRS obert, passa per la línia de meta, volta número 31 de 66, arriba a la primera curva, Pérez per davant! Pérez es posa el líder d'aquest Gran Premi d'Espanya! Però està bona la cursa, Moment important de la cursa, bueno, Pérez para. Pérez box. Per tant, a veure, Pérez que Russell havia dit que podia anar a una parada, posa mitjos ja fins al final. Fins al final seguríssim, Ha sigut una batalla molt xula, tot s'ha de dir. No, realment hem tingut batalles molt xules. Crec que és un dels grans premis a Montmeló amb més avançaments que recordo, Pol? No. I ara ho estaven dient també pel Twitter que és un dels millors grans premis de Montmeló dels últims 10 anys, segurament. Perquè, a veure, és el circuit de casa nostra, ens l'estimem molt, gent del circuit, us estimem amb locura. Però hem vist cada d'hortallot aquí que, mare meva. Estan passant moltes coses a Montmeló, Pol! Me vuelvo loco! Verstappen para i efectua la seva tercera parada. Molt bé! Vale, bé. Ara ho has entès, no? Ara és la tercera? Sé interpretar l'aplicació. I aviam ara què farà Pérez. A veure què decideix fer Pérez, que porta 6 voltes de pneumàtic mig. L'escuderia Ferrari que així s'expressa quan ja tenia la cursa feta, Edgar. Wow. Sainz box, Sainz entrant de costat al box. No ho he vist. Hòsties, no ho han vist. Però han entrat fent una mica Rally Dakar. Però atenció, Carlos! Carlos molt a prop d'Ocon! Carlos en paral·lel amb Ocon! No us ho estan ensenyant, però ja Ocon no... Se la muestra, Aquesta frase és brutal. Carlos per davant d'Ocon. És sisè ja, Carlos. Molt bé, Carlos. Entrem en un altre moment important de la cursa i és que Verstappen està ara mateix a 0,3 a el Checo Pérez. El Checo. Mira, de fet, s'acaben d'avançar a la curva 4. No sé si amb ordres d'equip o no. Home, fa tots els números, no?, que hi ha hagut ordres d'equip. Jo he de ser imparcial. Vamos, Carlos! No, és broma. Vull dir... Una mica sí, I els dos han fet ja... no, Pérez encara ha de parar. Ui, doncs ja està. Escolta, aquesta cursa l'ha guanyat Verstappen, ja està. M'ha recordat molt aquella frase, aquella famosa ràdio que li van dir a Barrichello. Let Michael... Pass for the championship. Sí, senyor. I crec que avui a Verstappen li han dit una mica això. És el primer cop després de 6 curses, tenint en compte que avui és la 6ena, que Verstappen dormirà al líder. Per tant, per Verstappen, doncs sí, escolta, era molt important. I box a Russell! Hòstia! Box a Russell Quin gir! per fer una tercera... Bueno, ho havíem dit, hi havia bastants candidats a tou per fer una tercera parada. I a tou o a mig? Leclerc, 5 o 6. Espera, que Russell està cascant-se el millor segon sector absolut, 31-6. És 2 segons més ràpid que la resta del món ara mateix. Hamilton volta ràpida, 1.24-2. I espera't que s'espera un final molt interessant. Uah, Pérez de boxes! Hòstia! Pérez de boxes! Mira, no m'ha donat temps d'explicar les vacances. Està parant tothom? Alonso box! Alonso box!
Bueno, a veure la parada ràpida, Ha de ser una parada ràpida, ara. Sainz, quantes parades ha fet? La mare que el va parir, parada lenta. La mare que el va matricular s'ha de ser Parada burro molt lenta. per segons. fotre una parada lenta. És que s'ha de 6 ser segons. burro, de debò. Expressió. Le está oliendo el ojete ahora mismo, Carlos Sainz. Com diu el Carlos, com diu el Lobato, la caja de cambios l'està... Encara està lluny, però Hamilton ho prova! I Hamilton per davant de Carlos. Llàstima que el madrileny no ha pogut aguantar el pilot britànic, que celebra aquest ascens fins a la quarta posició. Ho celebra també el garatge de Mercedes, que acabaran tercer i quart. Fixeu-vos en el final com fan cada waving. Aquí. Torna, Jo no crec... Està bé, legalment, o sigui, per reglament és correcte, Però per què Carlos ha frenat tan aviat? O potser s'ha quedat sense energia? Sí, crec que se l'ha fonat, d'una manera espectacular. Uau. L'avançament és espectacular, És realment molt bonic aquest avançament. Volia obrir el meló d'un possible canvi de posicions entre Russell i Hamilton per ordres d'equip, però jo crec que Russell està corrent millor que Hamilton aquesta temporada i que, per tant, no tindria cap sentit. Per Pol estan a 15 segons. Però, escolta, jo només he obert un meló. A Carlos Sainz molt a prop de Hamilton. Carlos Sainz rebuba Hamilton en paral·lel i l'avança abans d'arribar a la primera curva. Molt bé, Carlos, salvant els mobles que ell mateix ha perdut. Max Verstappen, el que serà a partir d'ara el nou líder d'aquest Mundial de Fórmula 1, guanya la seva tercera cursa aquesta temporada, en cavalca la segona consecutiva. Guanya el Gran Premi d'Espanya al circuit de Barcelona-Catalunya davant un Leclerc que avui ha abandonat, que estava liderant, però el cotxe ha dit que prou. El company de Verstappen, Pérez, acaba segon. Carlos Sainz fora del podi, amb un Russell que creuarà la línia meta en tercera posició. Aplaudim George Russell. Gran cursa, Gran cursa de Jordi Rossell, que ha aconseguit per fi un podi, i ara entrarà, ja era hora, Carlos Sainz con el coche del Dakar de su padre, ha aconseguit la quarta posició davant de la seva gent. Ara mateix ho fa.